Bon dia. Mireu, jo sóc Andreu Ibáñez, que treballo al Parc Científic. Sabeu on està el Parc Científic? A tu no t'ho pregunto ni gol perquè tu hi treballes allà. I tu, saps on està el Parc Científic? No? No ho saps? I tu, caballero? I tu? Sí? Tampoc? Veniu del Torrevicens, la majoria, no? O tots i totes sou del Torrevicens? Torrevicens. Hi ha algú que no sigui del Torrevicens? Vosaltres no sou del Torrevicens. Hi ha una colla allà que venen del parc. Sabeu que sortirà una diapositiva, que us saludo? Ja ho veureu, eh? No és broma, perquè sé que veníeu del Torrevicens. Bueno, ho dic perquè jo he anat moltes vegades a la vostra escola a fer presentacions com aquesta d'avui, ¿vale? Vosaltres no em coneixeu perquè sou jovenets, però molts profes vostres, tu estàs de profe al Torrevicens? Ja m'has vist alguna vegada per allà? Fantàstic, així no estic dient... Molester. Molt bé. Doncs jo vull explicar una cosa rara. Qui utilitza Google cada dia? La meitat només? El qui no utilitzi és perquè està dormint. Tu no utilitzes Google? Sí, doncs estic demanant que aixequeu la mà els que utilitzeu Google. Tu també, veus? Ho sabia jo. Tu també. És que tothom utilitza Google, no? Pot ser que hi hagi gent que utilitzi altres coses. Tu no. Senyor del Barça. Senyor del Barça, vostè utilitza Google o no? Vale. Molt bé, doncs jo us vull explicar coses de Google perquè treballo per Google, entre altres coses també, vale? I faig moltes coses amb Google. I mireu, ja fa molts anys, potser només el vostre profe, com et dius? Carles. Potser el Carles, aquestes diapositives que ensenyarà li semblarà alguna cosa, però fa molts anys, quin ordinador vas tenir dels primers que vas tenir? Quin va ser? No te'n recordes. Mireu, aquestes diapositives, vosaltres sou molt joves i no té sentit, però va haver un ordinador que es deia d'aquesta manera rara, que es deia Amiga, ¿vale? ¿Vale? Es deia Amiga, com Amiga, vosaltres que sou amigues, ei, sou amigues, no? Doncs jo vaig treballar per l'empresa que feia aquest ordinador i ara la setmana passada, sabeu on estava? Jo? Ara em veieu aquí a Lleida, no? La setmana passada estava a Silicon Valley, a Califòrnia, ¿vale? I vaig anar a visitar les instal·lacions que teníem allà. I les instal·lacions les teníem en un poble que es diu Los Gatos. Primer Amiga i després Los Gatos. Sabeu que a Califòrnia, quan van haver conqueridors espanyols, molts dels pobles se diuen en noms espanyols, és curiós. ¿Vale? I sabeu que a Los Gatos, una cosa que utilitzeu tots els dies a casa, Netflix. És que tots feu una Netflix també, o la majoria? Igual que feu una Google, també feu una Netflix. Netflix també està allà. ¿Vale? Bueno, aquest ordinador que veieu en pantalla, tan xulo, es deia Amiga. I és l'ordinador que vaig començar a treballar fa molts anys. Molts anys. I aquesta és l'oficina de l'Amiga, que vaig estar la setmana passada a visitar-la. Però a vosaltres això és igual, perquè és una cosa molt antiga, d'acord? ¿Vale? Mireu quina cara tenia aleshores. És que no estic igual ara ja? Tinc el cabell blanc, d'acord? ¿Vale? Tenia més cara de pollet, Fa molts anys d'això. Bueno, això quan feia més tants, com el que hi ha avui a la Fira Maker, que explicàvem coses. I mireu, algú sap el que és Atari? Què és Atari? Una marca de videojocs. Què és Atari? T'ho has copiat perquè ho ha dit ell. Ah, no, ho sabies tu. Molt bé. Qui ha aixecat la mà per allà? Ei, la que ha aixecat la mà. Senyoreta, què és Atari? Una màquina, eh? Ella diu una màquina. Vosaltres una marca. Una consola. Totes tres respostes són bones. És una marca, és una consola... És veritat, vale? Perquè saps llegir molt. Ho diu allà dalt, que llesta. L'hem pillat, eh? Aquest senyor que està aquí, no surt el làser, però aquest senyor que l'està abraçant es diu Nolan Bushnell, ¿vale? I és el pare dels videojocs. És el senyor que es va inventar els videojocs. Per això tots vosaltres, al telèfon mòbil o a casa, si teniu una PlayStation o el que tingueu, un PC, jugueu a videojocs, no? Doncs aquest senyor que està al meu costat se va inventar els videojocs. I se'ls va inventar allà a Califòrnia, ¿vale? Mola, no? Això per què ho fas? El rotllo de videojocs és el rotllo que us porteu ara. Vinga, anem a explicar més coses. Fins fa no res, aquest senyor tenia les oficines aquí. I la setmana passada vaig anar a veure les seves oficines i li han canviat, les han tirat al terra i han ficat aquesta oficina tan xula que ja no és la seva. ¿Vale? I mireu, tu què saps llegir també? Què fica a dalt? Apple! Qui té Apple? Algú de vosaltres té Apple? Aixequeu la mà, aixequeu la mà. I què teniu, iPhone o iPad, què teniu? iPhone? Tu què tens? Noia. Vostè. Vostè. Què tens d'Apple? Ordinador. I tu què tens? El mòbil i tablet. Tu iPad i iPhone. I tu?
iPhone. Crida més. Ah, del teu germà. Tots teniu Apple, a que sí? No, no, tots els que heu parlat. Jo sóc el primer que no té Apple. Tots els que heu parlat teniu Apple. Un 5 o 6, vale? Ei, sentiu una cosa, mireu. Aquesta casa, que està darrere meu, aquesta casa hi ha un garatge. Veieu que hi ha una porta d'un garatge? Doncs allà, en aquell garatge, un senyor va dir, me vaig inventar Apple, fa ara prop de 40 anys. Va dir, m'inventaré una empresa amb el nom de les pomes. I es va inventar l'empresa Apple, vale? I se la va inventar en aquest garatge. Va anar a la seva mare, igual que fas tu, per dir-li, mare, puc anar a fer no sé què? Doncs ell va anar a la seva mare i li va dir, mama, estic pensant que muntaré una empresa d'ordinadors. Què me deixes al garatge? I li va dir, va, agafa el garatge i fes el que vulguis. Apple ara és l'empresa més gran del món. La més gran del món, la que té més calés. Vale? I va néixer en aquest garatge que veieu aquí. Què us sembla? Què et sembla? Bé? Curiós, no? En aquest garatge. Sabeu què és el senyor aquest gras que està a l'esquerra? No, no ho sabeu. Ella ho sap, que és la que llegeix. El cofundador. Què vol dir cofundador? Molt bé! Tu sí que en saps. El cofundador. I ara us pregunto, qui va ser el fundador? No, no, Tesla no. Qui va ser el fundador? Apple, no, jo no. Va, vosaltres, qui va ser el fundador d'Apple? Ningú sabiu? Ivan. Esteve? Steve, se deia Steve, se deia Steve. Però es deia Steve? Qui ho diu? Jobs. Steve Jobs. Steve Jobs, junt amb Steve Wozniak, que és aquest que està al meu costat, és el que, amb aquest garatge que us he ensenyat abans, els dos se van ficar al garatge i van fer Apple. I són de les persones més riques del món ara mateix, perquè la seva empresa és la més gran del món, per damunt de tot. Estan forrats. Ara el seu garatge, els americans els garatges fiquen de tot. Obres està ple de brossa, de bosses, de... Ja no fan ordinadors allà. No, no, ja no viuen aquí. Bueno, mireu, arrel d'això i al parc científic vam fer una cosa que es deia Liquid Galaxy Lab, que vosaltres no sabeu el que és, però us ho ensenyaré. A l'any 2008, la gent de Google van fer un cacharrito, veieu uns nanos treballant, van preparar un aparato que ho van ensenyar en una fira i que era aquest aparato. És un aparato que permetia veure qui ha fet anar el Google Earth. Aixecau la mà, aixecau la mà. Què hagi fet ara el Google Earth? 5, el Google Earth. Tu també, tu també. Dos mans, dos vegades. Vale. Doncs mireu, aquest aparato el que fa és fer anar el Google Earth, però saps, els de Google van dir un dia, sabeu què? Això ens ha quedat molt xulo i ho ficarem en model codi obert, open source. Algú de vosaltres saps què vol dir, open source? Hola? Tu? Perquè tu has anat a classes d'anglès, eh? Bueno, va dir que qualsevol ho podia agafar i fer-ho anar, vale? I aleshores aquí a Lleida, eh? Ja estic parlant de Lleida, no a Califòrnia, vam muntar un, mireu, vaig veure això que vaig fer en el vídeo. Vam muntar un com aquest, veieu? Quin munt de pals. I pantalles. I vam muntar un catxarro d'aquests, d'acord? ¿Vale? Aleshores, quan ho vam muntar, aquesta és la part de la història xula, que l'heu d'entendre, Quan la vam muntar, algú de l'Ajuntament de Lleida, que ara no hi ha ningú, però d'aquí un rato hi haurà molts, m'ha preguntat, Andreu, i això que heu muntat aquí, això que es diu Liquid Galaxy, que són pantalles per veure el Google Earth, quants hi ha en el món? Em van preguntar jo, va dir, no tinc ni idea. Però vaig enviar un mail a Google, ¿vale? Aquell cap de setmana, era un cap de setmana, jo estava a Andorra, això és Andorra. Andorra de Lleida està a uns quants quilòmetres, no? No està a prop, no? Vaig enviar un mail a Google, que Google està a quants quilòmetres, diu? Ei, no us toqueu tant, quants quilòmetres? 9.400. Oh, t'ha costat, eh? A quasi a 10.000 quilòmetres de distància, vaig enviar un mail a Google i li vaig preguntar, Google, quants catxarros d'aquests hi ha al món? I Google em contesta, cuidado,
Això és molt fort ara, eh? El que te vaig explicar ahir. Em contesta. D'aquí 10 minuts passo per Lleida, les que saben anglès que tradueixen, li va contestar, d'aquí 10 minuts passo per Lleida i si vols quedem a dinar. Li vaig enviar mail a una persona, no a Google, a una persona que treballava a Google. ¿Vale? I em contesta, en comptes de dir-me hola, què tal, qui ets i per què, em contesta, d'aquí 10 minuts passo per Lleida i quedem a Cal Blasi, que és aquí davant. I jo estava a Andorra i aquest senyor era un senyor que jo l'enviava un correu a Amèrica, que està a 9.452 quilòmetres de distància, i dic, però què està passant aquí? Què és això? Bueno, resulta que aquest xaval estava a França i per tornar cap als Estats Units va dir, m'agafo el cotxe i baixo per França, passo per Espanya, me'n vaig a Madrid, agafo l'avió de Madrid i me'n vaig a Califòrnia. I just en aquell moment que jo li vaig enviar el correu, estava passant al costat de Lleida. Imagineu-vos la casualitat de la vida, eh? L'heu entès una mica? Jo envio un correu als Estats Units, a 10.000 quilòmetres, i em contesta aquella persona. Quedem a Cal Blasi. Cal Blasi és un bar que aquí davant, aquí davant. Ja no es diu Blasi, es diu d'una altra manera, d'acord? ¿Vale? Bueno, amb això van començar a néixer... Digues. Sí. Perquè tenia el seu telèfon Android allà. No, però tu pots veure, ho pots llegir. Està allà, surt la notificació. ¿Vale? No cal tocar-ho. Si vas amb un cotxe bo, te diu, has rebut un correu, vols sentir? Ho vols sentir i t'ho diu en veu alta. ¿Vale? Bueno, arrel d'això, al Parc Científic de Lleida, i està a punt de sortir una foto del Torre Vicenç, que ho sapigueu, vam començar a fer moltes coses, tot això que veieu en pantalla. De moltes coses d'aquestes hem anat al vostre col·le a fer explicacions. I vam crear el que es diu el Laboratori Estic del Parc Científic, on molts nanos i nenes com vosaltres, qui ha de fer estar de l'empresa de vosaltres d'aquí un any o dos? O tres, o quatre? Estar de l'empresa. Ningú de vosaltres farà estar de l'empresa? No ho sabeu. Cuidado. Els vostres profes, tutors, d'aquí un temps, quan estigueu més endavant a la vostra formació, us diran també si voleu fer una estada a l'empresa. I del vostre col·le, del Torre Vicenç, han vingut molts nanos i nenes als laboratoris a fer la seva estada a l'empresa, ¿vale? Com el Zazu. El Zazu ha estat alumne del Torre Vicenç i ha estat amb nosaltres i ara ja està a punt d'entrar a la universitat. ¿Vale? Bueno, mireu, molts alumnes, nois i noies, s'han passat pels laboratoris. I això ens va portar a una altra cosa molt interessant, que és que nosaltres, els nois i noies que som bons, bo vol dir no que siguin bones persones, sinó que siguin professionals, que els agradi treballar, fer coses, Google ens dona diners perquè donem diners a alumnes i els donem beques. ¿Vale? És una cosa molt especial. I fa 20 anys que donem beques a estudiants. No són beques per vosaltres, que sou molt joves encara, però quan sigueu una miqueta més grans, en recordeu-vos de les meves paraules. ¿Vale? Aquest any, per exemple, hem celebrat que hem donat més de 100 beques de Google. Una cosa que no hi ha cap lloc d'Espanya que passi. Només passa aquí a Lleida. ¿Vale? Google ha donat a més de 100 estudiants d'aquí, els ha donat calés per aprendre. L'empresa Google, que és molt gran. ¿Vale? Anem a veure un vídeo. A veure si surt. Oh. Ah, no, surten fotos. Mireu quants estudiants passen pels laboratoris. Molts. I a més, fixeu-vos, els alumnes se'n fan famosos, surten a la premsa i tot, i diu, ei, Google ha becat aquest estudiant i li ha donat 5.500 euros. ¿Vale? Això és molt important, si fos una miqueta més grans. Ara no ho enteneu. I sabeu el que faig amb aquests nanos i nenes? Me'ls emporto a Silicon Valley. Tu saps el que és Silicon Valley, no? Tu saps el que és Silicon Valley? No. Però tu tenies iPhone? Tu tenies iPhone? iPhone. Tenies iPhone o Apple? No, no eres tu. Qui tenia... Tu tenies iPhone. Hem dit que l'iPhone... Qui més? Hem dit que l'iPhone es fa a Califòrnia i es fa en un lloc que es diu Silicon Valley. ¿Vale? Ok? Doncs mireu, el que fa és que me'ls emporto els estudiants, me'ls emporto de viatge a Silicon Valley. I mireu, això d'aquí, per exemple, són estudiants de Lleida que estan a una de les universitats més importants del món, que es diu Berkeley. ¿Vale? I això és a la Universitat de Berkeley. T'ha fet gràcia el nom? Em fa gràcia. Perquè has estat a punt de fotre't una castanya, quasi te caus de la cadira. ¿Vale? I això que veieu darrere, veieu el que és allò? Què és allò? Has dit Orlando? Un pont. Molt bé, es diu el Golden Gate, que és el pont de San Francisco, ¿vale? Doncs aquests estudiants són nanos de Lleida, com vosaltres, quan sereu més grans, que els porto a Silicon Valley i els ensenyo a Silicon Valley, ¿vale? Mireu, això d'aquí, no ho enteneu, però és la Universitat de Stanford. Algú sap el que és la Universitat de Stanford? Òscar, a tu t'hauria d'interessar.
Stanford és la universitat tecnològica més important del món. Google es va fer a Stanford, vale? Entre altres moltes coses. Doncs sempre porto els estudiants que veien això. I què hi ha darrere del... Molt bé! Perquè es veu el ninot que està a la dreta, no? Però aquell ninot que es deu a Android, què passa? Que és de xocolata, no? Quan van treure la versió KitKat fa uns anys. Veus? Tenen un nino allà que és la versió de KitKat. Bueno, això és a la Universitat de Stanford. Mireu aquesta, us farà més gràcia. Aquí estan totes les versions d'Android, fan una un nino cada vegada que fan una, la siguen a un pati i la gent va allà a fer-se fotos. Si no us deixeu de picar, us canviaré de puesto, eh? Vosaltres dues. Li diré al profe i us canvio de lloc. O sigui que us controlo. Mireu les cadires, com són? Es nota que són de Google, eh? De colorets, tot això. Mola o no? Bueno, i aquí on estan? I què és la NASA? L'espai. Ara sí que podia fer allò de... Perquè ara és llançar un coet cap a l'espai, vale? Són coses xules o no? Ninguna de vosaltres voldria treballar a la NASA? Tu no voldries tirar coets? Per què? Costa què? Tu sí, així m'agrada. Valents. Bueno, mireu, una altra cosa que fem aquí a Lleida, arrel d'això, és fem una cosa que diu el Google Developers, que el Zazu pertany i algú més de les persones que estan aquí. I el que fem són esdeveniments. I crec que ara sortirà el Torre Vicenç. A veure si m'he equivocat. Una, dos, tres. Oh, no, sortirà un vídeo. I després sortirà el Torre Vicenç. Això són els últims que hem fet allà. Esdeveniments per nanos i nenes com vosaltres, una miqueta més grans, on els expliquem coses de tecnologia. Per aquest vídeo l'ha fet una companya vostra. Una companya que potser coneixeu. És una miqueta més gran que vosaltres, que es diu l'Alba. L'Alba. La coneixeu? Alba Montoya? L'Alba Montoya. L'Alba Montoya ha fet aquest vídeo, l'ha muntat ella, perquè ella pertany al nostre grup. Igual que el Zazo. Vale? Això són coses que hem fet recentment. Vale? Moltes. Esdeveniments, tallers, perquè nanos i nenes com vosaltres aprenguin coses. Vale? La gent d'Ingroup que estan aquí, que són amics nostres, donant beques als estudiants. Bueno, reunions, trobades, tallers, de coses a vegades molt serioses, de vegades menys serioses. Vale? Mireu, som el número 1 de tota Europa. Què us sembla això? Jo no, jo i els meus companys. Vale? Allà sorties tu, Héctor. Acabes de sortir a la tele i no t'has fixat. I aquí estaven diversos companys dels professors de Torre Vicenç. Vale? Això són esdeveniments que fem contínuament, que n'hi fem molts. Mira, el podcast, Ivan. I d'aquests 14 estudiants, algú de vosaltres ha estat aquest estiu. Bueno, aquest vídeo l'ha fet l'Alba, que l'ha fet molt xulo. Mira, ho fica, Alba Montoya. Vale? Coneixes l'Alba? Pues quan la veieu li dius, Alba, hem estat amb l'Andreu. Hem estat amb l'Andreu i ens ha ensenyat un vídeo que sorties tu. I mireu, que us he dit que sortia el Torre Vicenç, que ara sí que surt. Mireu, ho veieu? És el vostre gimnàs. Ho veieu? Profe? Profe? Carles? Veus? Això és dels diversos esdeveniments que hem fet al vostre col·le, al poliesportiu. Vale? Fixeu-vos, tot el pati ple d'estudiants com vosaltres, que anem allà, i el mateix que estem fent aquí, però ho fem allà al vostre col·le mateix. Vale? Vull dir que hem anat moltes vegades. Bueno, presentacions de coses... I ara, recentment, la setmana passada, us he dit que he vingut de Califòrnia. Mireu, aquesta foto és d'aquesta setmana passada. Al costat meu hi ha un noi que té la pell una miqueta menys clara que jo, que es diu Yash, que és de l'Índia, vale? I també col·labora amb nosaltres, és un mentor, que dona classes i fa formació a nois i noies. Mireu, algú sap dir-me el que hi ha, el cotxe aquest que és? El de Google Maps. Cotxe que va fent fotos, què més? El de Google Maps que va fent fotos. Algú més? El cotxe de Google Maps, sí, perquè a més es veu, amb un lateral ho fica. I algú veu el que hi ha damunt del cotxe? Una càmera. Molt bé, tu ets friqui, eh? Tu te va el rotllo, eh? T'he pillat. Tècnico, tècnico. Vale? És una càmera que dona voltes
i fa fotos esfèriques. Bueno, mireu, aquí no es veu la foto, però aquí està 215 persones la setmana passada preparant el curs d'aquest any, vale? I aquell tan petitet que està sota la fletxa sóc jo, ja, per això no em veieu, perquè està allà, estic allà amagat, vale? Bueno, fotos a Google. Això és l'edifici nou que en tenen molts. Veieu que xulo l'edifici? La central de Google. Algú ha vist la pel·lícula de Google? Ningú? Busqueu-la. Hi ha una pel·lícula que es diu El Becario, Los Becarios, que és una pel·lícula Google. Quan veieu la pel·lícula, aquest logo surt a la pel·lícula, aquest lloc exactament. ¿Vale? Ens van fer un pastís, perquè és el 20è any que fem això. Fa 20 anys que ho fem, van fer un pastís de xocolata així enorme. Veieu quanta gent estàvem allà? I a més, a qui li agrada la xocolata? Aquest costat és agradat a tothom, i aquest costat només a vosaltres. A tu no t'agrada la xocolata? Cago, nena, aixequeu la mà. Doncs pues mireu, sabeu el que fem aquestes trobades? Fem una taula de xocolata. I fiquem. Veieu aquesta taula? Doncs pues imagineu-vos 7 o 8 taules com aquesta, plenes de xocolata. I tothom que ve del món... Us he dit que érem 215 persones. Veníem de 56 països del món. Vale? Tothom, des de casa seva, portava una xocolata diferent. I tota la taula, fins allà al fondo... Sí, claro, tothom passava per allà i agafava un trosset. El següent, agafava un trosset. Al final acabaves així. No, perquè s'ha de compartir, no s'ha de menjar un mateix. Vale? I això és una cosa diferent. A veure si algú sap dir-me on és aquesta foto. Fixeu-vos bé amb un logo que surt darrere. Tots els dies feu una software, feu una aplicació que es fa en aquest lloc. Tots els dies. No, no és a Google. No és a l'Apple, tampoc. Quina aplicació fas anar tots els dies per ensenyar-te lo vella que estàs? Tots els dies. Però quina aplicació? Quina aplicació? No, la càmera no és una aplicació, una càmera és una cosa física. Jo dic un programa. Quin programa? Sou petits, teòricament no ho teníeu que fer anar, però la pràctica ho feu anar. Digue-m'ho tu. Tu. Te fas anar a Instagram? Eh que sí? Algú fa anar a Instagram? Anda, si fa estona que us estic preguntant per Instagram i ningú me contesta. Aquí, això és Meta. Mireu el logo de Meta? Aquí? Això és Meta. I Meta és el logotipo que surt a l'Instagram, vale? Això és a Meta, que també està a Silicon Valley. No és Google, no és Apple, és Meta. Qui fan al Facebook? Vosaltres ja no feu a Facebook. Però qui fan al WhatsApp? Qui fa el WhatsApp? Tots. Pues el WhatsApp també es fa aquí. Aquí també es fa el WhatsApp. Vale? Mireu, aquesta setmana el que han presentat són les ulleres. Veieu quines ulleres més rares? Nick, què són les ulleres aquestes? Estàs al rotllo tu, saps de què va? Sí, tu, Nick, sí? Ah, no, tu eres Ariana, perdona-me. Són ulleres de la marca Ray-Ban, però que porten càmera. Porten dues càmeres, no una, no dues. Una aquí i una aquí. I aleshores li dius, hey Meta, take a picture. I fa una foto. Li dius, hey Meta, fes un vídeo. I li preguntes, hey Meta, on estic mirant ara? Estàs mirant la seu i te diu, estàs a la seu vella de Lleida. Això és màgia, vale? Tot això es fa a Califòrnia, vale? I mireu, una altra cosa divertida. Algú ha vist algun aparat d'aquests pel carrer? Està ple, que sí? Al col·le n'hi ha, pel carrer, a les botigues... Què són aquests aparatos? Càmeres de vigilància. Són càmeres de vigilància. O càmeres de seguretat, no? Doncs pues mireu, aquest senyor tan simpàtic que surt ara a la foto, que estic sopant amb ell, ¿vale? Aquest senyor tan simpàtic és el senyor que es va inventar el software que va dintre les càmeres de vigilància. Hi ha centenars de milions al món, tot el món està ple, tot el món, no Lleida, tot el món està ple de càmeres i aquest senyor que està amb mi sopant és el que es va inventar el software que va entre les càmeres. Has vist quines coses passen a la Califòrnia? Que és així. Mola, eh? Imagina't si hi ha milions i milions de càmeres pel món. Aquest senyor tan simpàtic amb aquest somriure... Per cert, algú sap el que estàvem menjant? No, menjant, he dit menjant. Una sopa, no. Has dit xipirons? En sèrio? Vinga, va. Què menjàvem? No es veu gaire perquè la pantalla és molt petita, vale? No és un xino, però t'apropes. No és xino.
Una altra cosa molt típica que està molt a prop dels Estats Units. Coca-Cola, jo m'estava fotent una Coca-Cola. No, no, he sentit... Mèxic! Estem menjant tacos. A la taula està plena de tacos. Jo m'estic menjant unes fajitas, que és carn, i el que al mig són tacos mexicans. Molt bé. Aprovat. I què és això? Mireu aquesta foto. Ostres! Un Cybertruck! Són de veritat. Qui ha vist el Cybertruck alguna vegada? Però l'he vist en fotos, no? En persona? A on l'has vist en persona? Molt bé. Aquest senyor ha estat amb un Cybertruck també. Molt bé. Tu també? Algú més? No. No. Pues mireu, és lleig, eh? Però mola, eh? És lleig, però mola. ¿Vale? I això què és? Va, que estem acabant ja. Què usas tu? Però tota l'estona parles i fas així. Un cotxe, què? Un cotxe, però té alguna cosa especial. Molt bé! És un cotxe que no porta... Aprovada. Mira cap aquí. Mira. Pah. Aprovada, però ha sigut més ràpida ella i tu portes molta estona parlant. A veure, és un cotxe sense conductor. I què porta al voltant? Porta càmeres, veieu? Què porta càmeres? El cotxe té un ordinador que està veient permanentment al voltant seu, que és el que hi ha. Va sol? No hi ha persona a dintre. És un taxi. Tens una aplicació i dius, vull anar a Torrevicens. ¿Vale? Apretes l'aplicació i d'aquí uns minuts el taxi arriba a la porta i tu mires al lloc del conductor i què hi ha? Res. Quan arribes allà, des de l'aplicació apretes un botó i s'obre la porta, entres i quan te fiques al cinturó, què fa el cotxe? Se'n va sol, sense conductor. I te porta al Torrevicens. És més que automàtic, és un cotxe sense conductor. Digues. Va una targeta. Molts cotxes ara van amb targetes. Me vols dir alguna cosa? Digues. Les càmeres ho veuen. Si hi ha un semàfor en cotxe, o si passa un gat, o si ve un ciclista o una noia o noia amb un patinet, ho estan veient tot. I frenen i acceleren i ho fan sols. Cotxes sense conductor. I ja existeixen. El futuro arribarà. Bueno, i mireu, això és promoció, ¿vale? Tu saps com ho dic? Com ho dic? Molt bé, gràcies. I el cognom? No ho saps, ho he ficat al principi, ara sortirà. Mireu, el meu cognom és Ibáñez, i si voleu, aquesta nit o demà, al meu canal de YouTube, Andreu Ibáñez, me busqueu, és fàcil, Andreu Ibáñez, ara sortirà. Al meu canal de YouTube sortirà un vídeo que es diu Les batallites de Silicon Valley, que moltes coses que us he ensenyat avui, us he explicat de veu, sortiran en vídeo, i me veureu amb un cotxe sense conductor, al costat del Cybertruck, o el Golden Gate, en molts puestos, però veureu un vídeo que mola, ¿vale? Si voleu anar a veure-ho. I ja està, fins aquí. Gràcies. Bueno, però no marxeu encara. Us ha agradat? Olé! Un momento, que ens anem a fer un selfie. Quietos, tots paraos. Un selfie ràpido. Venga, tots aixecant la mà. Amunt. Saludeu. Venga, va. Molt bé, adeu.